en vigència, perquè el curs de l'any ens explica moltes coses del temps humà i del temps de la natura, i en aquest moment fatalment també dels canvis que s'estan produint, no? Perquè quan jo vaig fer el llibre va ser l'any del Camp de la Glòria, que havia plogut molt, i aleshores sense voler-ho, perquè de certa manera jo com un senyor que anava a sortir amb el cavallet, no? A fer els meus textos, vaig anar reflectint el que anava passant, no? I el que anava passant és que passàvem d'una situació de molta aigua a una situació de sequera que encara no s'ha acabat. I aleshores, en un moment del llibre dic que el temps circular s'ha descabdallat com una serpentina tràgica, no? I d'alguna manera estem en aquest món. Bueno, els cicles naturals, que eren els cicles que venien de sempre, en paral·lel a la cultura, doncs ara han canviat i estem en una altra realitat. Llavors, el llibre intenta reflectir això d'una manera que intento que sigui distreta, amb una mica d'humor, perquè també va bé, i amb algunes coses que a vegades planegen i altres que no hi ha. Endavant, doncs. Hola, bona tarda. Bueno, fetes les presentacions i introduccions, ja. Gràcies, Francesc, Narcís i Julià. No queda res més, doncs, que anar al tajo, no? que llegir. Bueno, una mica, dir-vos que la lectura s'estructura una mica en un text, petit text introductori, i després ja anem petits fragments de cada autor, després sortirà Narcís, ens parlarà del seu, i en Francesc del Pla. I som-hi, no hem tingut gaire... Bueno, esperem que us sentiu bé, si està massa fort, massa fluix, doncs ho comunicarem. D'acord? Comencem, doncs, amb Julià. La meva àvia era la cuinera de l'hostal, en sabia molt. Quan l'anàvem a veure, al pis on passava sola tota la setmana, preparava canelons i rostits. Ens feia riure perquè encara érem asseguts a taula, que ens deia, i avui què soparem? De vegades ho diem també nosaltres, tants anys després, com una gràcia. En un món que només pensa en l'actualitat enrampada i enlluernada de partits i festivals, som com els indígenes de les tribus remotes que conviuen amb els avantpassats. El dia de Reis sense Reis. Ho vaig fer tot com si hi fossis. Al vespre del dia 5 et vaig portar els regalets a l'hospital, el bolet, el paquet de sucre de Can Narra. El Julià i l'Eugènia van portar per tots unes llibretes de la Filmoteca amb frases de pel·lícules. Havia sortit a comprar i d'una manera automàtica m'havia posat el teu rellotge a la butxaca. Ho vaig explicar a la sala d'espera. És que saps que el necessitarà, em va dir en Julià. El dia de Reis el Pau estava tristíssim, però vaig fer tanta comèdia que vaig aconseguir que rigués una mica. Vaig fotografiar el sofà amb els paquets de colors per ensenyar-te'ls quan et despertessis. Aquest any, acabats de sortir de l'hospital, sense poder veure ningú per la Covid, he decidit que no faré res. La mimosa. Pel corriol veig un tudó que fa com les perdius. Fuig caminant i després volant. Les mimoses de la casa perduda tenen les branques verdes, els rams amb les boletes granulades. Ha fet molt de fred i han perdut l'avantatge que portaven al desembre. Però sota el pont de Vallcarca, en un marge on tot el dia hi toca el sol, en un solar on Núñez i Navarro pensa construir blocs de pisos, una mimosa ha florit a toc de trompeta. Sembla llana d'un jersei estarrufat o la crema cremada d'un pastís borratxo. Borrons de flor. Te'n recordes de les branques que has tallat d'un any per l'altre? Li dic, admirat. Es veu? I afegeixo rient. Ara no te'n valis perquè hi sóc jo. Ha començat a esporgar l'última pomera del camp, a prop de la casa. Lleida camosa. És bona. Guita.
En aquesta punta n'hi hauria una, dues, tres, quatre, cinc. Aquesta branca quedaria així, la vincle, amb la mà, i potser es trencaria i tot. En dos ja en té prou. Xec, xec, xec. I aquí no n'hi hauria cap, i la tallo perquè la branca es faci més forta. Les geodes. El pintor Anglada Camarasa va venir a Arbúcies convidat pels amos del Roquer, que era una de les cases principals del poble, i va pintar uns quadres que no s'assemblen gens a les pintures que el van fer tan famós. Aquells ambients nocturns de París, aquells ametllers i capvespres de Mallorca, aquelles escenes de valencians amb burret envoltats de flors i coberts de joies. En l'únic quadre que vaig trobar de l'època d'Arbúcies s'hi veien mitja dotzena de pedres cobertes de molsa i d'uns líquens grisos, amb unes mates que semblaven estepes i brucs. Em va agafar l'obsessió de trobar el lloc on havia pintat aquelles pedres. Quina bona fe! El paisatge canvia cada dia i Anglada l'havia pintat el 1894. El canvi d'hora. Al març hi havia l'altre canvi, que coincidia amb la Setmana Santa, perquè la gent pogués recuperar l'hora que es dormia de menys. A les dues serien les tres. És una hora que s'ha esfumat, evaporat, però s'acosten dies gloriosos i no ve d'aquí. A diferència del que passa al novembre, la gent està satisfeta amb el curs que prenen les coses. Queden lluny aquells dies de gener en els quals, més que no pas un avenç substancial dels minuts solars, el dia creix amb una mena d'arbre. El rastre del senglar. La pineda que vam plantar on hi havia les feixes de la casa està totalment colonitzada per la liària. És una planta tendra amb una fulleta blanca. Les fulles es poden posar a l'amanida i tenen gust d'all. M'agrada menjar-me una fulla de tant en tant quan vaig pel camí. N'havia tingut plantades al balcó de Barcelona. M'afanyo per arribar a bona hora a la fageta. Però a la sortida del bosc, en un tou de verd, treuen al cap dues múrgoles mitjanes. Es deuen haver acabat de fer amb l'aigua d'aquesta nit. Hi ha un cirerer a prop dels antics de la casa. A les múrgoles els agrada els fruiters. Aquest lloc el va descobrir la Cris, un dia que pujàvem a Coll de Ter. Una múrgola recolzava el cap a terra, exactament al mateix lloc on he trobat aquesta vara. Camino feliç, com a les pel·lícules, entre les aliàries que m'arriben fins a la cintura, i mirant pel marge encara en trobo una, dues i tres més. Maig. Tinc braços. Enmig de les branques, amb les fulles en forma de cor, els avellaners sostenen unes boletes de paper rebregat que seran les avellanes. Un núvol tapa el sol i apareix el paisatge humit. Les campanetes blaves, les freixes, les falgueres i els castanyers. El núvol passa de llarg i torna al paisatge eixut. El ginestell ha perdut les flors i té les branques carregades de mongetes tendres, com penjolls d'un braçalet. Els suros es tornen a empolsegar. Les romagueres somien cúpules i arcades. La paret sorrenca es va aixerraint i engronant. Una candelera ha fet créixer una flor més alta que una persona. Les poncelles són pentàgons perfectes, grocs, vellutats. Els pètals semblen coixins de clavar agulles de cosir. Cireres de l'arbre. En Salvi li devia saber greu tallar el cirerer, perquè ell, que no és gaire d'empeltar, ha plantat tres branquetes en un tronc escapçat, al costat d'on hi ha el tronc caigut i corcat de dintre. El tronc té una boca que el travessa pel mig. Els primers dies, després de tallar-lo, hi corrien unes formigues com gotes de tinta, grosses, esparades, perquè s'havien quedat sense nit.
Sap greu un arbre tallat que ja tenia branques verdes. Vaig baixar a buscar la múrgola que cada any s'hi fa i la vaig trobar. Juny, els avets dobles. Juny, amb tanta humitat i calor, és el gran moment dels fongs, dels pugons i les malalties. Els cotiledons s'han assecat, però les primeres fulles dels faigs petits aguanten. Ara ja no vas amb tant de compte no trepitjar-los com quan acaben de sortir. El tros tallat dels dobles ha quedat un castanyer que, a còpia de competir amb els avets, s'ha fet molt dret, alt i prim, parent d'en Bufa. Potser pensava que era un avet. Camino una estona més fins a la nostra fageda. Miro les vores de baix i de dalt, on es concentra més l'aigua de pluja. Busco el replà que hi ha al mig del bosc. M'hi havia fixat perquè l'aigua hi quedava estancada. De vegades s'hi feien ous de reig. Després de parlar amb en Joan Fogueroles, sé que és la carbonera. 10 dies per Sant Joan. Per acabar la festa de les enramades, que és la festa de l'arbre, l'Ajuntament ha organitzat un castell de focs a la muntanya del Serrat Cor, enmig del bosc inflamable. Estic escandalitzat. Li dic a en Parera, que em porta a l'estació d'Hostalric, i parlem de petards. No m'havien cridat mai. Primer, perquè en aquell temps a casa teníem altres gastos que comprar petardos. Ho havien passat malament. El meu pare treballava a Inaxa, a la Vall-llòria, i havia d'anar cada dia a les 5 del matí. Cobrava 900 pessetes. Era una persona de bar, pur, carajillo, que de 900 peles en arribaven 400 a casa. I la meva mare havia de fer mans i mànigues per poder-me mantenir. No tenies germans, tu? Després, al cap de 7 anys, vaig tenir una germana que està casada a Rússies. Nostre Senyor, la carrosseta i el guenyo d'en Pujol. Les romegueres, que fa pocs dies estaven florides, ara estan decaigudes. I al sot de la font dels anissos, al peu dels avellaners, hi ha tot de fulles cruixents, cargolades, com llaminadures de pastisseria. Tot al llarg del camí, els suros tenen les capçades rosses com si fossin mortes, o com si fora de temporada estiguessin carregades de flor. Cada dia hi ha activacions M1. Normalment la campanya d'estiu comença a les 11 del matí i s'acaba a les 9 del vespre. Ara es comença cada dia a les 7. És un estiu calent, humitats baixes, temperatures més altes de 30 graus. Ja no depèn de nosaltres. Depèn de la sort, perquè les condicions perquè hi hagi foc forestals hi són. Cada dia al vespre s'aixeca ventisca. Algun dia és fresca, com marinada, però normalment és ben calent, ponent, que fa baixar la humitat en picat. Merda de guilla. La conversa ens fa riure. En Toni saltant dalt de la pedra, l'Alfons comptant estrangulaments, els recercadors de carnívors mirant els pèls de senglar de la Tifa i jo dient-li de broma en Xavi que, sobretot, no olori cap merda de guilla. Ho exagerem tot molt, perquè faci més gràcia. No sé què farem a Barcelona sense les nostres salamandres, les nostres tapallones i les nostres merdes de guilla. Un dia o altre haurem de tornar. La Cris vol fer la rehabilitació ben feta. En Pau ha d'acabar la carrera. Jo hauria de treballar, com abans. Hem començat a negociar la tornada, que quan acabi el mes d'agost, si plou i el bosc revifa, encara serà més dolorosa. El dragonet. L'endemà, el dragonet es passa la tarda en un altre angle del menjador, on hi havia una teranyina amb 3 o 4 mosquits en diferents fases de mòmia. Mito, tan tímid que semblava. No el veiem menjar ni moure's gens. Però és que no és un lloc gens adequat
per a un dragonet. És la segona setmana de setembre, a la tarda encara hi fa molt de sol. La Cris li ha tret el nom de Dubi-Dubi perquè és dubitatiu. El jardí de Guifeu, el poeta Josep Palau i Fabra, tenia un dragó que cada tarda l'anava a veure. Li deia Miquelet. Al dinar, Carme Rossell va explicar que un cop, quan era una nena, van trobar un senglar petit i el seu pare li va posar Garrí Cooper. Va entendre que posar nom és el primer pas cap a la pèrdua de la naturalesa salvatge. Tots Sants, Esparnellac i Herba de Sant Joan. Arriba la parella dels bastons de trekking, Tico Batlle i la Matilde Julià. I parlem una estona davant del nínxol del pare d'ella, Lluís Julià i Buils, que era fuster. Es fa una mica de vergonya fer-ho davant meu, però al final la Matilde treu un pot d'encenalls i el posa a la voreta del nínxol, com si fos un ram de flors. A la tomba de la seva àvia, Pietat Buils, hi deixa un pot amb una barreja d'esparnellac i flor de Sant Joan. A sobte hi ha enterrat l'avi d'en Quico, Andreu Serra, que era constructor de flabiols. Li han portat un ram de branques d'alzina. L'herba d'en Garric. Els marges de primavera són d'un verd llustrós i fresc. El verd dels marges de novembre és entelat i solemne. Al terra hi ha les fulles de roure i aglans entapissades de rosat. Una falguera comuna, que no resigna que va podrida com les altres, estira el coll i cau sobre el camí. A les serretes de les fulles s'hi ha format una cortina de gotetes transparents. És el gran moment de l'herba gallinera. La Carme en diu borrissol. Per a nosaltres sempre serà l'herba d'en Garric. Era un senglar que van recollir a Can Torrent un dia de cacera. Van matar la mare i van quedar els garrins que els caçadors van repartir per diverses cases. La riera de la tardor benigna. El meu amic creu cegament en les estacions. Jo li dic que serveixen per entendre's, sobretot la gent de ciutat, però que el bosc tot flueix, no para mai. Ara surten els brots tendres de les plantes que floriran el mes d'abril. Li envio un cel radiant amb unes fulles de freixa que han revifat amb la pluja. I per fer-lo enrabiar li escric, ja ha tornat l'estiu. És una tardor benigna. Em respon, insistent, amb un WhatsApp. He pensat, potser al costat de la riera, amb la humitat condensada, s'hi farà algun bolet. No n'he trobat cap. I he quedat atrapat en un tou de vernisses. I ja està. Has de tenir. Gràcies, Òscar, per aquest repàs de l'any que, d'alguna manera, la resta de textos també, els resta d'autors també repassarem. I ara, si és el torn d'en Narcís, perquè es pugui venir a fer una mínima presentació dels seus textos, d'aquesta selecció de fragments de textos que estan a l'exposició, amb una miqueta, amb algunes ampliacions, perquè poguéssim tenir una mica més d'amplitud. Gràcies, Narcís. Bé, bon vespre, bona tarda. De fet, hi hauria d'estar aquí, hauria de ser l'Anna Lleó, perquè és ella qui es va empescar tota aquesta història. Un dia em va telefonar i em va dir, escolta, llegim les teves columnes al País, jo en feia una cada setmana llavors, m'he adonat que moltes vegades parles del mateix que parla en Pla. A vegades dius el mateix i a vegades no, i a vegades hi vas en contra. Bueno, en contra no, però vull dir que dissenteixes. I què et semblaria si féssim una exposició
comparant un fragment d'un dels teus textos amb fragments d'en Blau. I jo devia fer uf, i ella, perquè ella va dir, no et preocupis, ja ho faré tot jo. I llavors i ella va triar els meus textos, i va triar els textos en pla, i això sí, abans de tirar endavant me'ls va passar perquè per si jo estava d'acord que fossin aquests, precisament. No? L'exposició la vam inaugurar ja fa més de 20 anys, i ja ha tingut un llarg recorregut passant per París i tot. És a dir, que va ser una idea molt bona de l'Anna. Bé, i aquí n'hi ha fragments. A l'hora de fer l'exposició, com que jo en la columna que feia El País hi feia un dibuixet a cada columna, vaig triar de tots els dibuixos que tenia, que eren més de 500, vaig triar 3 per il·lustrar cada fragment o cada text, que són els que estan aquí penjats al costat. I ara, al cap de 20 anys, en Julià s'hi ha afegit, i espero que d'aquí 20 anys algun nen o nena, que ara és nen o nena, d'aquí 20 anys serà una mica més gran, s'hi pugui afegir i fem un quart capítol d'aquests textos. Bé, doncs, aquesta és la història breu d'aquesta exposició i dels meus textos. Gràcies. Espero que la meva lectura estigui al nivell dels seus textos. Fa dies que bufa el vent, que la pluja cau a gavadals. Ja deia, no ho no. Fa dies que bufa el vent, que la pluja cau a gavadals, de cop, arrossegant-ho tot, que el mar, enfallonit, s'endú la sorra de les platges, com volent esborrar els dies de glòria de l'estiu, com volent imposar per la força una tristesa adusta i duradora. Ja ho sé, que tornarà a sortir el sol i que podrem passejar-hi pacífics mentre els arbres es van despullant, mentre es treuen les seves túniques d'or o de porpra, mostrant-nos impúdics els seus esquelets de ser glacial. Però ara bufa el vent, ara plou, ara les mares salten esvalotades i als cors s'hi instal·la el desassossec i la melancolia. Nens que juguen. Els 3 savis vinguts d'Orient ara en diuen savis. Abans eren mags i més abans reis. Es veu que la monarquia va de baixa. Van oferir or, encens i mirra al nen. Eren uns regals ben curiosos per un nen. Però es tractava de regals simbòlics. Tot i que encara que l'encens es crema i puja en l'aire, encara que la mirra acaba també evaporant-se, amb l'or segur que es podien comprar tots els joguets egipcis i romans, que eren els millors del món mundial de llavors, força més petit que l'ara. Les mimoses. Passat el solstici d'hivern, quan el dia s'allarga i sembla a estones que la primavera comença tímidament els seus assaigs, floreixen luminoses, primer vora mar, després a l'interior, grogues, perfumades amb aquesta olor dolça i polsosa, inconfusible, les mimoses. Són l'alegria dels dies freds i nets, quan bufa una tramuntaneta cantalluda. Apareixen, molsudes, rere les tanques dels jardins i els horts, puntegen, aquí i allà, marges i talussos amb les seves tofes de pèl moixí, de color groc de sofre quan esclaten, de rovell d'ou més endavant, per acabar, quan ja la Quaresma truca a la porta,
de color de taronja torrada, de color de rovell, com el caliu final d'un incendi meravellós. La Candelera. Quan jo era petitet, les festes de Nadal duraven fins al dia de la Candelera, és a dir, el 2 de febrer. Ara, com que aquestes coses les han canviades per amor de ser més moderns, no ho sé pas. A les cases, els pessebres arribaven al començament de febrer ja absolutament decadents, fins i tot mig desmuntats, amb les oliveres de farigola i les palmeres de lleteresa ben resseques per la calefacció, les muntanyes de suro desplaçades com un terratrèmol i el cometa dels mags penjant només d'un nylon per la cua. Quina desolació! La Candelera era una festa melangiosa i tendra. La missa matinal al col·legi tenia l'encant de les candeles que sosteníem enceses a les mans, que il·luminaven les nostres carones enfredorides, vermelles pel reflex de la flama bellugadissa que se'ns enduia la mirada cap al seu foc diminut, però significatiu. Com han canviat les coses. Els ametllers. Aquests dies de finals de gener i aquests dies de començaments de febrer floreixen els ametllers. Al meu país, que no n'és pròpiament terra, apareixen d'una manera puntual a la gran marge, embolcallant les restes de l'hort d'hivern, randes de nata sobre la malaquita de les cols. A vegades, en una ramolera que voreja un caminet costerut, són un núvol variant de blancors i rosats aterris. Cap al sud, però, i a Mallorca, cobreixen feixes i closos amb una bànova d'escuma onejant. Són la glòria de les terres seques. Maragall, el poeta, que estava atent a aquesta mena de coses, veia els ametllers com esfereïts de sentir-se tan florits, tots sols, entre les buidines. Setmana Santa. Setmana Santa. 2.000 anys de memòria i de meditació, de textos, de músiques i de silencis, d'afegits populars, processons, manaies i esquelets que ballen, tortells, bunyols, xais rostits i ous de xocolata, i 2.000 anys de primaveres sobre, per posar un exemple, aquesta plana pasqual que baixa des de Foixà fins al mar, amb els conreus i els campanars i les granges de porcs i els arços florits als marges, amb el mongrí de color d'espígol a mà esquerra i les medes al fons flotant com pilonets de merenga sobre un mar irreal, com les nostres consciències que floten perdudes en aquestes vacances d'una setmana que abans era santa i que ara s'ha tornat laica, el paradís menut de les segones residències i dels restaurants més o menys gastronòmics, atapeïts i cars. Abril. L'aire és net. El dia s'allarga i imposa la seva llum. Els vegetals esclaten rics de saba i de brots, de fulles tendres, feliços del retorn anual de la vida. Les tiges no paren fins a acabar una flor, vistent, sedosa, carregada de pol·len. Les abelles bronzegen, adelerades. Els ocells piulen ja de matinada. Els nois i a les noies els brillen els ulls, no saben ben bé per què, però es mouen neguitosos. És la primavera, esclar. El mes de Maria. El mes de maig és el mes de les flors i quan érem petits era el mes de Maria. Cada vespre, a la capella del Col·legi dels Maristes de Girona, mentre a fora el cel lentament diluïa el seu blau, el ramadet dels alumnes era adoctrinat intensament en la sensualitat. A l'altar cremaven els ciris i la cera de Butava, untuosa,
i les flames il·luminaven els lliris d'aigua, sucosos i incontaminats, envoltats d'aquella floreta blanca que anomenàvem nebulosa. Les peònies, amb la seva voluptuositat de setí, suggerien malícies orientals. Les assotzenes, apegaloses, hi afegien un perfum dubtós. El pol·len envaïa els cervellets adolescents, mig ensupits, mig excitats, mentre un hermano llegia historietes edificants, sempre relacionades amb els horrors del sexe. D'aquesta mena de crims també n'hauria de demanar perdó l'Església Catòlica. La vida, però, és resistent, masella, i les estructures infantils bé poden ajudar a descobrir els paradisos de les anomenades perversions adultes. Es fa fosc i encara t'obisqueix. Travessa la llum saura el cant d'un rossinyol. Maig. Si l'abril era el mes de la promesa, el maig és el de la possessió. I és clar, tota possessió és, sol ser, ràpidament decebedora. Segurament perquè acostumem a vestir el desig amb massa exigències. És la coneguda tria entre la vigília de la festa i la festa mateixa. Què preferir? A mi em sembla que això és temperamental. Juny. Em sembla que el mes més bonic és el juny, perquè és el mes del triomf, no el de la simple promesa. I el del triomf incipient, lluny encara de qualsevol degradació. El dia és llarg, immens. La terra, eufòrica, platòrica, oneja de blats madurs i sobreïx de riquesa. Els ocells no paren de cantar, esbojarrats ja des de la matinada. Als cors dels joves, la passió hi encén fogueres que semblen inextingibles. Als cors dels vells hi alena una vaga esperança de renaixement. És el miracle del juny. Corpus. A Girona, la sortida de la processó per la porta principal de la catedral, en aquell escenari barroc, baixant per l'escalinata, tenyida pel sol devorat de la tarda, mentre les campanes triplejaven i les internes dels col·legis que flanquejaven la plaça, abocades a les finestres, llançaven pètals de flors, ginesta, paperets i serpentines. Era un espectacle inoblidable. Teatre del més gran. Obra d'art total, en què es mesclaven el sentit últim, teològic, amb els textos precisos i preciosos del llibret, col·lars de fragments bíblics, palimpsest eficaç, i els poemes fets a mida, la música antiga i la nova, la coreografia, el foc de les atxes i els ciris, i les olors de les flors i de l'encens, la il·luminació canviant de la tarda. Agost. La ficció en què ens movem sempre, en què es mou la nostra pretesa captació de la realitat, qualsevol alteració ens la desfà. Ens indica que res és com ens pensem que és, que tot és només com ens ho hem imaginat. La memòria és sempre falsa. I el te'n recordes d'aquells estius d'abans, d'aquell temps que feia, d'aquell gust dels préssecs? No és més una pregunta que alcem contra la sensació de destrucció personal que ens encaixa. Ens consagrem a la construcció d'un passat sòlid, d'un bon temps estable, d'unes pluges al temps que toquen, d'uns sabors que ens afirmin que no, que nosaltres no ens fem mal bé, que és el món que canvia, que s'espatlla, que es fa impossible. Ha plogut tot l'agost, alguns dies amb ganes, i si als matins un sol una mica malaltís
calent i tèrbol, encara portava sensacions d'altres gos, aviat el cel es cobria lentament, primer d'un cotó brut esclarissat, després, i ja més de pressa, d'una borra grisa atapeïda, immediatament amb una bànova espessa cada vegada més fosca, amb un abrador cada cop més baix, amarat de tinta xinesa. La rentrée. Quan el color del mar començava a apagar-se, quan a la platja el sol escalfava menys i il·luminava el viatge, quan els vespres refrescava i calia un jerseiet o una rebequeta, a les colònies d'estiuejants de la meva adolescència començava la desbandada. La rentrée era una cosa absolutament viscuda, una cosa que s'anava preparant. Era un recomençament de la vida normal després de 3 mesos d'estiueig fora de casa. Era continuar els estudis, era continuar el creixement físic i intel·lectual. Era el retrobament amb els companys d'hivern. Significava deixar les cases d'estiu encetembrades i tornar als pisos urbans, amb la calefacció central. Volia dir deixar el llençolet prim i la bànova de cretona i tornar a l'escalfureta de la flassada de llar. Per la burgesia més o menys ben posada, la rentrée era un estímul i una esperança. La postguerra s'anava esvaint, tant la d'aquí com la de França, i París Maig donava compte amb entusiasme de les meravelles que esperaven els francesos amb la rentrée de la seva capital. Setembre. Aquest any, com ja saben, l'11 de setembre ens ha tret de cop de tota mena de consideracions climàtiques i nostàlgiques i ens ha posat al davant, d'una manera terriblement crua, una cosa que, de fet, ja hauríem hagut de saber des de sempre: la nostra vulnerabilitat congènita. Ara, després d'allò que n'han dit un atac contra la civilització, contra quina? Tots ens hem quedat sense l'antiga vena de l'engany als ulls. Ens creiem uns pocs privilegiats, que vivíem en la seguretat i que érem intocables. I de cop hem passat a veure que formàvem part de la gran majoria d'habitants del planeta, que viuen en la incertesa, en la indefensió, en el dolor constants. De fet, aquest 11 de setembre ha començat l'autèntica globalització, la de la misèria. Volia compondre un setembre líric de ventec menut, de raïm sucrós i de figues embalades, però aquest dramàtic setembre del nostre desconcert s'ha infiltrat entre les meves parles. Espero que m'ho sabran perdonar. El lloc de la mort. La tardor, tou de fulles seques i fruits consumits, humitat i boires, molses i fongs i putrefacció sota bosc, és temps de pensar en els morts i en la mort, encara que cada dia la nostra civilització occidental, tan perfecta, tan pulcra, tan escèptica, malda per fer-nos ignorar la que és l'única cosa segura del món. La tardor. Per més que el clima s'entesti a retardar-la, per més que les temperatures ens tinguin en un perpetu estiuet, que els vents bufin de ponent en comptes de bufar de llevant i que les pluges no arribin, la tardor ja és aquí. Tímida, potser sí, però indefugible. Les ombres s'allargassen sobre els prats on, malgrat la poca aigua, han sortit alguns bolets escadossers. També han caigut les primeres fulles i els jardins i es tenen estores de comiat que contrasten amb les darreres roses de tardor una mica malaltisses. Maduren grocs, encerats, platònics, els codonys,
promesa de gelers i compotes. I s'esberlen els eriçons dels castanyers que mostren els seus fruits de caoba brunyida. I els cirerers d'Arbós, en la seva elegant rusticitat, eleven la festa temporal del bosc amb tot de fanalets encesos, des del taronja torrat al vermell pastós, des del bordeus ferruginós al granat avellotat. Pugen fums dels recs i els marges, els canyars, treuen els seus plomalls que anuncien fred. Sí, la tardor ja és aquí. L'estiuet de Sant Martí. La vida urbana ha convertit molts costums en gairebé esotèrics i així moltes d'aquestes dites ja no tenen cap sentit d'utilitat. Ens queden com a testimonis de temps passats, d'altres maneres de viure, fins i tot d'altres característiques climàtiques. El món canvia i perduren, només en el record, aquells estiuets de Sant Martí amanyagadors, aquells dies de treva del novembre rúfol, concedits per agafar forces i així poder escometre, amb certes garanties, la intempèrie glacial de l'hivern. I fins aquí. Gràcies, Òscar. Algú vol més dir? Si vol, m'hi quedaré i l'aigua n'hi ha. Si algú vol repetir, es pot. No? Okay. Josep Pla no el tenim aquí. Ens anem tirant enrere. De principis dels del 2020, els textos de Julià, els principis del 2000, els de Narcís, i anem tirant enrere a l'època de postguerra, quan el 1962 Josep Pla va plegar el volum 20 de l'obra completa del cicle sobre el pas del temps que havia publicat anteriorment a l'editorial Select. El públic ja havia pogut llegir en els llibres titulats Les Hores, pas de l'any, de l'any 53, Els Anys, el pas de la vida, i Els Moments, el pas de les hores, del 55. Cal dir, però, que la gènesi de bona part d'aquests llibres els hem de buscar, els volia buscar els articles de la col·laboració de la revista Destino, titulada precisament aquella col·laboració Calendarios sin fechas, una imatge que precisament en remet al tema que avui ens ocupa. En paraules de Pla, el pròleg de les hores, explica que el llibre representa un calendari més o menys líric, més o menys poètic, que té per objectiu pensar i descriure el pas de l'any en el que aquest pas té de més permanent i invariable. Partint del referent de les divinitats filadores del temps que simbolitzen les estacions de l'any, però el que fa és intentar descriure, deia ell, aquell ordre sagrat que fa esdevenir en la naturalesa les mateixes coses en successió immutable. Com podreu apreciar tot seguit amb la lectura de l'Òscar, els textos de Pla tracten de la terra i del país, fixant-se en coses senzilles i modestes i construint el dietari anual d'un pagès més o menys perdut en abstraccions culturals i en històries sovint tràgiques, però generalment inconsistents. Ara bé, com passa amb el Pla tan sovint darrere d'aquesta modèstia del pagès, de dietari anual d'un pagès, darrere d'aquesta modèstia aparent en el propòsit, l'autor desplega una sorprenent amplitud de recursos, des de motius i imatges sovint insòlites, passant per varietat de tots de la seva vida, nostàlgica, irònica, melangiosa, mordaç. Al capdavall, com també hem vist en els textos de Julià Guillamont i de Narcís Comeria, però observa i explica allò que perdura malgrat els canvis, al mateix temps que no defuig l'apreciació del pas del temps. I al capdavall, i per això d'alguna manera aquest cicle es tanca amb els textos de Pla, amb els textos de Julià, amb els textos de Narcís, de la mà de la literatura, Pla ens convida a ser-ne conscients, perquè això, amb els textos, amb la paraula, això contribueix a assegurir aquest pas del temps. Crec que queda clar, i ara abans de tots venir, Òscar, que d'alguna manera ara veurem les confluències. I voldria destacar una cosa, que és la vigència de molts d'aquests textos. Ho hem vist en els textos d'en Julià i també en molts d'en Narcís, com havia escrit, al voltant de fa més de 20 anys, i que encara continuen sent vigents amb els temes, amb la mirada i amb els temes. I ara és que clar, gràcies. Tot i que la pressió del pas del temps és dolorosa i de vegades insuportable,
Soc partidari de no defugir-la, perquè la meva experiència em porta a creure que només els que senten aquest dolor sumor o agut aprofiten la vida, en el sentit més general del terme, i aprofiten a tenir alguna idea de les seves maneres. Aquest és un llibre sobre la terra, sobre el país. En definitiva, no és més que el dietari anual d'un pagès més o menys perdut, menys que més, en abstraccions culturals i en històries sovint tràgiques, però generalment inconsistents. Les passions físiques humanes són molt pesades i contribueixen, en gran manera, a fer carregosa l'arribada al capdavall de la vida. Afegir-n'hi d'altres, provenents de la imaginació i de la follia, potser és excessiu. Aquest llibre, concretament, elaborat pensant a posar uns comentaris merament col·loquials a les hores de l'any, ha estat, per a mi, una pura delícia, un entreteniment excepcional. Tothom l'hauria pogut escriure si s'hagués tret de sobre la confusió mental monetària de l'època actual. Els tres reis. A mi, les llegendes, si no són massa ferotges, m'encanten. I la grandesa de l'epifania, la grandesa humana d'aquest episodi, consisteix, precisament, en la saturació llegendària que conté. La llegenda més vella neix d'una escena d'humiliació. D'una humiliació que, coneixent la manera d'ésser dels savis, posa la pell de gallina. Veure uns savis emocionats davant d'un naixement, havent abandonat la presumpció de la saviesa, la presumpció que els alimenta, l'orgull, la tossuderia i l'eixarraïment, té un sentit agudíssim. Vegi, per altra part, com aquesta llegenda s'ha transformat a través dels temps. Els personatges oferiren a la criatura or, encens i mirra. I en vista d'això, els papàs i les mamàs dels nostres dies, per esperit d'imitació, ofereixen, en tal dia com avui, als seus fills els presents que porten. Fer presents, regalar coses, és molt agradable, tant per qui els fa com per qui els rep. I per això, quan arriba el dia d'avui, els avariciosos passen un mal dia, perquè la generositat dels altres els cobreix de ridícul. En el restant de l'any, els avariciosos queden espumats, camuflats, en el que podríem anomenar l'avarícia general progressiva. Pels reis queden en descobert. És clar que si pogués ésser, caldria donar a les criatures or, encens i mirra. Però com que l'or i la mirra han desaparegut i l'encens escasseja d'una manera visible, no hi ha més remei que suplir-ho amb cavalls de cartó, mines, bicicletes, soldats de plom, llaminadures i tota classe de joguines. Els papàs passen d'aquesta manera el millor dia de l'any, perquè no hi ha res com l'exercici de la generositat per a passar agradablement l'estona. I les criatures, que pel fet d'ésser-ho no són més que purs animalets a qui agrada, esclar, més captar, oferir, passen també un dia magnífic. Les hores incertes. L'aparició del bon temps es produeix amb el sacrifici de la floració, escassa però deliciosa, de la botànica hivernal. El gran esclat biològic arrasa la floració hivernal, o potser la floració, pressionada per la duresa de l'hivern, no té prou força per resistir la folgada llibertat del bon temps. Les mimoses perden la flor, el color i el perfum, i esdevenen arbres mediocres i grisos. Les mimoses han fet el seu temps, crearen un aire il·lusori de lluna de mel, una temperatura dolça i càlida, enmig de la clara, vítria fredor de l'hivern. La Candelera. Llavors, la vida vilatana era més obscura que en els dies presents, però per la Candelera la profusió lluminosa era
tan esplendent que el senyor rector solia dir que fins als federals hi anaven a veure. A l'església hi feia fred. Els feligresos es mantenien amb l'abric posat i la bufanda. Només les gorres havien desaparegut. Però no crec que ningú tingués fred, perquè la sensació dominant era la visual i totes les altres eren secundàries. La llum imantava els ulls amb una força extraordinària. Per les converses que recordo, la gent no tenia cap idea de la purificació de la verge. La litúrgia eren els ciris i les candeles, la llum de l'altar, la meravella de la llum en l'hivern glaçat. Temps de febrer, els ametllers. Tots els ametllers ja són florits davant del mar brillant fins a Mallorca. Joan Maragall, enllà. No hi ha dos hiverns iguals. No hi ha, sobretot, dos hiverns iguals en aquest país de l'Empordà, terra de meteorologia abrupta, marca de la desaforada lluita dels elements. N'hi ha en què el fred sembla tenir peresa. En altres, la seva procacitat és ofensiva. Si més no, si el fred bada i es descuida, si es descuida un sol moment, els ametllers floreixen. És per això que el moment de la florida dels ametllers és incert. No té dia fix. La florida és la conseqüència d'un descuit, d'un oblit momentani, d'un moment d'abandó. Si els miracles, altra cosa, no són que una vedada de la naturalesa, el florir dels ametllers en ple hivern és el miracle més graciós i lleuger de la Terra. És un miracle més graciós com més arriscat es presenta, com més visible és l'extemporaneïtat, l'audàcia de la florida. És quan fa fred que els ametllers són una pura delícia. Quina elegant sorpresa! 1970, una Pasqua avançada. Així, aquest any 1970, la Setmana Santa ha estat molt primerenca. El pont de Setmana Santa és el més llarg de l'any. Barcelona s'està fent una ciutat enorme i com més va, més incòmoda, sorollosa, avorrida i desagradable. Com més va, més gran és el nombre de persones que busquen qualsevol ocasió per adonar-se el plaer de marxar, aprofitant les incidències del calendari. De lluny és una ciutat admirable, de prop és desagradable. El pont de Setmana Santa té uns clients com més va, més assegurats. Irà creixent més i més, és inevitable. Fugacitat d'abril. Entrats ja en la primavera, apareix un curt espai de dies en què tot sembla agafar un aire indefinit i atònit, en què l'aire, l'aire lleugerament amorosit però encara verd, jove i fresc, queda en suspens, com si no sabés què fer entre continuar el somni de l'hivern o d'assumir-se definitivament. És un moment de deliciosa dubitació, un instant subtil de timidesa de la terra, aferrada encara a les vegetatives intimitats hivernals, davant de la pressentida aparició de la llum espantosa, del sol salvatge i del xivarri humà que s'acosta indefectible. Així jo veig el nostre mes d'abril, el mes fi de l'any de pur trencadís, el més fi, sobretot, perquè cap de les seves hores no s'assembla a si mateixa. Aquesta cosa fugissera i voleiadissa del mes d'abril, aquesta cosa aèria que tenen les seves hores, sobre les quals tot el que és evanescent s'esvaneix sobre l'escòria i el pes de la terra, és, quan s'arriba a una certa edat, una mica trista. El mes de Maria. Les persones donades a la contemplació de les coses saben que el mes de maig és molt bonic. La nostra botànica, generalment esquenolida,
i té una densitat, un espessor, una pompa veritablement plausibles. El mes de maig és el període de l'any en què hi ha concentrada en la nostra latitud una més gran quantitat d'aventures biològiques i de peripècies orgàniques. És el temps del tumult de la gran sinfonia de la vida. És l'època de les determinacions sobtades, de les desgràcies segures, encara que insospitades i irremeiables, de la ceguesa fulgurant i fugaç. Alguns es fatiguen de viure i s'eliminen per sempre. Altres es llencen buscats per la il·lusió de la seva força. La naturalesa està travessada per aquestes forces obscures que ens dominen i ens empenyen vagament. Nocturn de maig. A mi m'agrada la nit estelada i negra. Soc partidari de l'arròs negre i del nocturn negre. En les aglomeracions urbanes, aquesta classe de nocturn són inconcebibles. Al camp són una pura meravella. S'imagina l'encant que produeix no veure res? No veure's ni a si mateix i tenir davant les estrelles? Ho comprendrà fàcilment. La calvície immensa del cel diurn causa sempre una sensació de buidor. És la buidor mateixa. A vegades el cel és blau i tendre i hi ha uns núvols blancs. Això fa un cel bonic. Amb la llum del nostre sol, malgrat la seva insignificant petitesa, tot queda pintat i acolorit amb la gràcia d'un pinzell diví. Altres vegades el cel és grisaci, cotonós, de color de plom, i llavors ja és més trist. Tots els senyals de la nostra discordant i absurda existència apareixen llavors en un tal relleu com té una sensació d'irrisorietat i de ridícul. Les coses que l'home habitualment construeix són horribles, literalment horribles. Les cases, les fàbriques, les xemeneies, els vestits, els pantalons, les sabates, els barrets, els carros, els automòbils, els trens. Els homes i les dones són, a més, horripilats. Arriba un moment en què els homes i les dones són exactament iguals, com en el fetus. Impressionant germinació de la terra. Ara pensi, si li plau, en el nocturn pur, en el negre blavís negre de la nit sense lluna, enmig del camp immens. Només les estrelles. Desapareix tot rastre d'obra humana. La terra i el cel s'han fos en el magma ombrívol. Immers en aquesta situació, hom sent de seguida una onada de grandesa. I quina vida! Quina vida té la nit, Déu meu! Una impressió de vida harmoniosa i totalment omnímoda. Només la dona la nit, el nocturn. De seguida que desapareixen els detalls, les extravagàncies, les monstruositats, les obsessionants petites migrades ximpleries de l'existència. Calmes de mar pel juny. En aquesta època de l'any, primers de juny, el mar entra en repòs. Els vents fluixegen. Hi ha unes boirines subtils i blavenques sobre les muntanyes, en els horitzons marins. És el temps en què a la Mediterrània es produeixen les més baixes marees. Les aigües baixes del nostre litoral, que perfumen amb els fruits del mar, l'aire assolellat i tèbid. Sobre la superfície de l'aigua en calma, s'hi produeix un formigueig de vida. El sol toca milers de milers de milers d'éssers vivents, minúsculs, infinitament delicats, bressolats per la balança de l'aigua mansa, apenes tocada per l'aire mòrbid. El mar fa olor, les platges fan olor, els rocs tenen un intens perfum de vida. Els éssers primitius de la botànica marina,
Els monstruosos, minúsculs animals primigenis, plàstics, col·loïdals, viuen en aquella ratlla de suor exhausta situada entre el secà i l'ida. Les ictínies es descomponen al sol. La flora es mineralitza en el roquisser. Els orissons, els musclos, les pallarides blavegen sota dos dits d'aigua netíssima. L'olor del mar és aquest perfum d'aquestes hores que, tan plàcides, ens deixaran un record esborradís. Corpus rural. El corpus és una reminiscència del barroquisme inflamat, situat en aquell punt en què l'acadèmic i el popular es barregen. En la vida rural, el corpus és impressionant. En primer lloc, té molt bon sentit que la processó passi pels camins oberts entre els camps i que el món de la naturalesa, tan caòtic, superposat a les triangulacions de la propietat realitzades pels notaris del país, quedi, en certa manera, emmarcat entre les bales del pal. Aquestes processons són rurals. No, perdó. Aquestes processons rurals són puerils i senzilles. No poden contenir cap forma de pompa ni ostentació, però són inusitades. Tenen el punt de bellesa de les coses singulars, transcorrent sobre paisatges bellíssims. Darrers d'agost. Aquests vents de Garbí, que tendeixen ara a dominar, produeixen sempre un grau d'humitat elevadíssim. Solen entaular-se a primera hora de tarda i, si arribat al cap vespre no paren, produeixen un ambient lúgubre. La terra s'humiteja. El cel es cobreix d'una borrositat formiguejant. La pell humana s'entreveix en contrast amb el fredor de l'aire. Les llums queden voltades d'un nimbe greixós. Els vidres s'entelen i la sonoritat de les campanes, que amb el temps sec és tan precisa i clara, es desfibra i s'enrogada. La gent és més o menys sensible a aquest temps. Hi ha persones que hi són tan sensibles que sobre les seves faccions se'ls posa una expressió d'angoixa implorant, una obsessió de buidor solitari. El que el Mediterrani té de tristesa fonamental, d'ansietat, d'inquietud, d'apassionament, de conformitat trista i resignada, prové, al meu entendre, d'aquest bé. Retorn de fora. La gent torna del camp o de les platges, del desordenat, destartalat estiueig, una mica fatigada d'aire pur, de menjar mongetes feines, d'incomoditats, de provisionalitats i de fatigues. Les persones habituades al redor ciutadà i als seus encants, la naturalesa directa i crua, a la curta o a la llarga, les fatiga. La naturalesa és agradable quan és clement, quan es manté en una situació estàtica. De seguida que gravita sobre la seva pròpia, natural, inútil follia, cal un cert hàbit, una determinada duresa de pell per a resistir-la. Per això, el retorn a la ciutat és absolutament plausible, cosa agradable i fina. Després del retorn, tot s'organitza sobre una pauta absolutament contrària a la que imparà en els immediats últims mesos. El primer que s'imposa és vestir una mica millor. A la relaxada vestimenta de l'estiu succeeix un desig de cobrir el cos, d'emmotllar-lo en unes ratlles precises. En els primers moments les sabates són dures i tibants. El coll i la corbata esdevenen un destorb. La roba intenta oposar-se a la llibertat de moviments. Però l'adaptació, en un temps més o menys curt, es produeix. I la sensació de benestar és absolutament benigna. Un dia com un altre,
A mi, francament, m'agrada la pluja. M'apassiona. Fa tants de segles que la meva família està arrelada en el camp que és natural que les meves reaccions habituals, a pesar d'haver seguit un camí tan diferent, siguin favorables a aquesta forma de meteorologia. Per altra part, la pluja és la riquesa d'aquest país. En realitat, les hores de sol i l'aigua constitueixen la seva riquesa més autèntica. Però dic tot això amb veu més aviat baixa per no empipar les persones, cada dia més nombroses, que viuen de la cucanya del turisme, a les quals les pluges d'agost i de setembre han engabanyat considerablement. Què hi farem? La gent té un rei al cos i, si podia, adaptaria el sistema del món als seus propis interessos. Hi ha persones que es pensen que l'home és el rei de la naturalesa. Pobre gent. Commemoració dels difunts. Mort i supervivència. Generalment parlant, en aquestes vores del Mediterrani, la immensa majoria de la gent, si té salut, una manera de passar i fa un temps, pensa rarament en la mort. I si no es pensa en la mort, la qüestió de la supervivència no es planteja mai. Hi ha una gran quantitat de persones que es pensen que no moriran mai. Però, esclar, el temps va passant. Els anys no perdonen ningú. Hom es va acostant a les portes de la mort amb una tara o altra. I llavors, esclar, la direcció del pensament és diferent. Un novembre fi. Però aquesta tardor tan bella i delicada, fins quan durarà? Fins quan es mantindrà? El que augmenta l'encant és el sentiment inqüestionable de la seva felicitat. D'aquí unes quantes hores, d'aquí un nombre de dies inaferrable, quin aspecte tindran la terra i el cel? D'aquí a pocs dies, que passaran volant, potser d'aquí a unes hores, la màgia d'aquests moments que tenim davant no serà més que un record vagarós, imprecís, perdut, com un pur somni flotant sobre una altra realitat. Les oliveres, collit el fruit o escampat per terra per la força d'una ventada, perdran les corbes maternals, agafaran un aire grisenc o moix, o es crisparan davant el vent, la pluja o les gelades. L'estiuet de Sant Martí. L'estiuet de Sant Martí és un fenomen meteorològic que es produeix amb irregularitat, que no respon a regles fixes. Hi ha anys d'estiuet, hi ha anys que l'estiuet és una pura il·lusió de l'esperit. La meteorologia no és una ciència. És una constatació a posteriori de la còsmica fantasmagoria. El fet és que aquests matisos empírics del pas de l'any van prenent un tal aspecte d'anacronisme, s'estan pensint d'una tal manera que arribarà un moment en què la gent parlarà d'aquestes coses com si fossin estranyeses de l'any de Maria Castanya. Purs trastos vells. I hem dit abans que us proposàvem un joc que serà molt ràpid. Un joc molt ràpid perquè fins ara hem fet un pas pels sexos de Julià, pels de Narcís i pels de Josep Pla. I ara us convidem a intentar encertar aquí, de qui correspon cada un. Farem una lectura creuada, sense dir els noms dels autors, i la Mireia us passa un full en què tan sols heu de posar la C, la G o la P de l'autor que considereu. Primera impressió, no valen deixar ni repetir així. Farà una lectura ben bé ràpida per poder fer la prova. Julià i Narcís, vosaltres no jugueu, perquè ja heu de fer-ho. No. D'aquí davant, si et falta algun, i quan es
estigueu a punt. Aquí l'Anna també, està a punt. I a veure si... Home, si voleu, pugui jugar-la, si... Ho tenim? Sí, allà darrere? Julià, no? Home, jo... No, hi ha res que van amb avantatge. Seran només dues, o sigui, són sis textos, els tres primers van més o menys pel mateix tema, perquè els fem creuats, els tres següents també. Són diferents els que hem sentit. I tant, no són els mateixos. No, no dono cap pista, jo, eh? Dona una mica de pausa, una mica de pausa. Res, tres segons, eh? Perquè ara esteu una cosa... La coreografia, uau, està. Va, som-hi. Les sensacions bàsiques de l'home semblen anar unides a moviments mecànics molt simples. La distensió primaveral, el recolliment de la tardor. D'aquests dos moviments, quin és el més egoista? Potser el segon. Recollir-se és cosa fina. Tancar les portes, una delícia. Limitar l'horitzó, arraconar-se al foc de la llar, un pur encant. Això és el que representa, potser, en aquest país, el temps de les castanyes, el moment àlgid de la vida d'interior després de la dispersió de tants mesos. He buscat una paella grossa, de ferro, amb els forats fets amb un clau o cops de martell. He fet voltar les castanyes amb un gest enèrgic del braç i he col·locat les més grosses i rebels a sobre dels forats, amb la punta d'un ganivet, perquè no quedin crues mentre les altres es cremen. Les hem covat amb un drap de cuina, blau i vermell, sofert, i com sempre que pelem castanyes, he recordat la meva mare, que deia que pelar castanyes feia venir picor al nas. De seguida, que ho he dit, tots ens hem començat a passar la mà discretament per la cara. És aquella època incerta, que no vols vestir d'hivern, i vas per casa amb pantalons curts i mitjons. Tornarà a fer calor! I recordem que des de fa anys, per Tots Sants, mengem castanyes i panellets amb màniga curta. Però ja no serà la samarreta com de gasso. La primera etapa. La colonització cultural no para. I això que en diuen la globalització farà que aquests dies, cada vegada més, el món tingui forma de carrassa. El que no hauríem de permetre, em sembla, és la substitució de la nostra tradició per una altra. Que la carrassa acompanyi les castanyes i els panellets, passi, però que el substitueixi, no. I que de la vetlla de Tots Sants acabem dient-ne Halloween, que és la seva traducció literal a l'anglès, em sembla del tot inadmissible. A més, de ridícul. Doncs aquí ja és la primera ronda. Ara seguim amb el quart, cinquè i sisè. Primera impressió és la bona, eh? Sí, ja és aquí. Al camp m'imagino tots els marges florits d'arços, protegint les tiges sucoses de qualsevol herbeta que irromp amb força a la societat vegetal. I el desfici de les cuques de tota mena, i els xarroteig dels ocells amb la seva xiuladissa matutina o vespertina. Agitació i més agitació. La primavera ha començat. I aquest any, acompanyada de tanta calor, que sembla que hagi vingut l'estiu en comptes d'ella. I potser ens perdrem aquell temps de clima incert, la incerta glòria d'un dia d'abril, de cels clars i d'airet fi, com de paisatge de Giotto. I aquells ruixats que de tant en tant calmaven els excessos de vegetals i animals. Cap. Han caigut intermitentment unes pluges manses i tranquil·les. Aquestes aigües, tan ben aprofitades, han alimentat les viandes i les herbes dels camps.
Els arbres de fulla perenne tenen un aire satisfet, els de fulla caduca encara no han brotat. Però va arribar el moment de les primeres tubefaccions primaverals, que donaran origen a les primeres menudes fulles que provocaran un aspecte menys lineal i sec a la botànica, i acabaran per cobrir el país d'elegants taques de verd. Ens anem acostant, en aquest hemisferi, a l'aparició de la sinfonia universal. Han arribat les primeres orenetes, però encara no hem sentit ni l'esqueixat de les granotes ni el rescat dels grills. Els matisos, però, són enormes, i a la primavera, grandíssims. És en aquesta incertesa incontrolable que hi ha la psicologia de la primavera, que és humaníssima, inaferrable i incerta. I per acabar. A la vora del bosc de castanyers, el bruc prepara una florida massiva, les branques plenes de cascavells. El ginestell, genista Mons Pessolana, apunta les primeres flors. Té les fulles tendres, trifoliades, tan diferent de la ginesta vera, que és una planta d'avantguarda, amb branques i fulles esquemàtiques. En contra de la tradició popular de planta cerdanista, la ginesta és altiva i aristocràtica. Els seus tanys modificats i aerodinàmics es preparen per aixecar la copa d'una flor. Mentre el bruc floreix tot de cop, el ginestell ensenya una angleta, com un petit plàtan. No es decideix a obrir-la i sembla que esperi les altres flors. Porta'm la llarga, deia la meva mare quan havíem de connectar un fil curt en un endoll. Les antenes de la tele també s'allargaven i eren com les antenes d'un robot. Ara hi ha moltes branques amb allargos d'un verd tendre i clar. Una lletresa ha crescut quatre dits. Una branca d'alzina solera mostra la prolongació d'un verd pilós, tan diferent de les fulles bregades, a punt de claudicar i desaparèixer el terra coixer. Les cols ferratgeres s'espiguen i el pagès ja pensa arrencar-les i plantar-ne de noves. Narcís, Julià, si voleu, aquí. Voleu veure com ha anat això? Veniu, veniu. Ara a veure com ho hem fet. Aquí, Òscar, has de donar la resposta. A veure com ho farem, això. Anem dient un per un. Si aixequeu el braç, anirem aixecant el braç, el primer a veure si l'encertem, i a veure qui ens té tots. D'acord? Per tant, el número 1. Ara no, però no aixequi, no aixequi. Sí, sí, ja. Número 1. Josep Pla. Sí. Va, com que s'ha de ser... Va, de moment, pràcticament tots menys dues persones. Molt bé, aquests que... Ara mantingueu només un momentet el braç aixecat els que l'heu encertat. I anem a pel segon. A mesura que venim equivocant-nos, baixem el braç. Només quedaran els que el vagin encertant. D'acord? Per tant, braç en l'aire. Si l'heu encertat el primer, braç en l'aire. Si no l'encerteu, baixeu. Fem una mica ràpid, que si no és cas. Segon. Julià Guillamón. Sí, però com que ja no havíem encertat el primer, ja ho havia eliminat. Ah, ja estic eliminat. Sí, perquè ara estic eliminat. Se va faig? Sí, sí, tercer. Doncs tercer, no sé com a dir-ho. I la segona tarda. No t'equivoquis, eh? Segona tarda. Se vaig pel quart test. Narcís, com a dir-ho? Ei. Ei. Cinquè text. Josep Pla. I aquí... Per tant, ja està molt. I per tant, l'últim. Per tant, que l'hagin encertat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 persones han encertat molt bé. I llavors, llavors us donarem un petit obsequi, un premi, vinculat precisament a les hores. Julià Guillamón, Narcís Comadia, Òscar, de veritat, moltíssimes gràcies també a tots vosaltres per ser-hi i fins la propera, fins a la propera ocasió. Moltíssimes gràcies.
Sí, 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 sí